Us agrada el tiramisú? Avui el preparem amb maduixes del Maresme. Al final del vídeo teniu la llista amb tots els ingredients. Necessitem 3 ous, 150 grams de sucre en pols, 400 grams de formatge mascarpone, 200 grams de melindros, uns 200 ml de moscatell, mig quilo de maduixes, un pols de sal i unes fulles de menta. Comencem separant les clares dels rovells. Posem un pols de sal a les clares, les muntem i les reservem. Afegim el sucre en el bol dels rovells i els treballem fins que tinguin una consistència cremosa. Incorporem a poc el mascarpone, ho fem en diverses vegades i ho barregem fins que ens quedi ben homogeni. Seguidament hi afegim les clares muntades, lentament i embolcallant amb l'espàtula. Ens quedarà una crema homogènia. La posem en una mànega i la reservem a la nevera fins al moment de muntar les postres. Les maduixes les rentem i les tallem a octaus. El tiramisú el podem preparar en diferents formats, amb els melindros sencers o amb gots individuals. Estenem en una plata els melindros i amb un pinzell els mullem amb el moscatell. Tallem els melindros a trossets i fem una capa a la base dels gots. Fem una segona capa amb els trossets de maduixes i les cobrim amb la crema de mascarpone. Repetim una segona capa de melindros, de maduixes i de mascarpone. I per acabar, el guarnim amb unes làmines fines de maduixa i unes fulles de menta. Esperem que us hagi agradat. Us esperem a la propera recepta.